bones. Deixeu-me que comenci una nova sèrie dedicada a les meves lectures durant aquesta malaurada temporada del confinament pel coronavirus. Suposo que tots hem estat llegint una mica de forma com compulsiva, una mica posseïts pel temps lliure i les ganes de llegir coses que potser feia temps que no havíem tingut temps de llegir. I a mi se m'ha acudit que podia parlar durant almenys aquest mes d'agost de tot el que he estat llegint durant el confinament, i per començar us he portat un dels llibres que més he disfrutat, el senyor Pere Calders i la seva, diguéssim, compilació de tots els seus contes. De fet, el llibre es diu així, Tots els contes, és un llibre de butxaca, editat el 2008 per Edicions 62, en aquesta col·lecció de la butxaca, del que han tret un munt de llibres interessantíssims. Jo l'he disfrutat molt. És un llibre que, com li he comentat amb algú, és el realisme màgic abans que ningú sapigués el que era això. És un llibre ple d'humor, ple de circumstàncies molt diferents entre elles. A vegades, si escriviu literatura i contes, sabeu que és molt difícil no repetir històries que ja s'han explicat o que tu mateix has explicat. Amb Pere Calders això no passa, no sé quants milers d'històries té en aquest llibre, però parla i explica històries i no s'acaben mai. És un llibre molt divertit, és un llibre llarg, són gairebé 1.000 pàgines, però que si tu t'ho vas llegint ho pots anar fent tranquil·lament. He de dir que algunes històries políticament incorrectes, com és normal en un llibre, diguéssim, d'un autor que comença a escriure a la primera meitat del segle XX i acaba a la segona, i per tant, diguéssim, hi ha coses que avui en dia potser no passarien, però en això també hi ha la gràcia, no? Fixeu-vos de totes maneres que és bàsicament una compilació de bona part de les seves publicacions, Cròniques de la veritat oculta, Aquí descansa Nevares, Invasió subtil, és a dir, hi ha els seus greatest hits en aquest sentit, de contes curts, contes curtíssims alguns, de mitja línia. Pere Calders és un d'aquells personatges de la literatura catalana que fascinen. És una persona que s'exilia en acabar la Guerra Civil i que és d'aquells que sobreviu a la dictadura, veu morir Franco, ell torna als anys 60, si no m'equivoco, fent, diguéssim, el que fa ell, que és literatura en català, i acaba veient morir Franco, acaba veient caure la dictadura i restaurar-se la Generalitat de Catalunya. És una cosa que em fascina en la trajectòria de molta gent, perquè diguéssim, és la victòria final dels exiliats. No tots van poder veure això, no tots van sobreviure a la dictadura. De fet, van ser segurament una minoria els que van sobreviure dels exiliats, i és emocionant també veure com una persona, diguéssim, sobreviu a la dictadura i pot tornar a veure la Generalitat i tot aquell món que creia desaparegut torna a néixer. De fet, ell hi ha una frase que a mi em va colpir molt, perquè a més diria que jo l'he llegit en algun altre lloc, ja m'ho ficareu als comentaris si voleu d'on ha sortit, però hi ha una frase al pròleg de Aquí descansa Nevares que diu en fi, ell justifica una mica la història de la novel·la, que pot ser interpretada, diguéssim, de diverses maneres, i diu que ell ha vist més indis que no pas pescadors, i que això és una cosa, diguéssim, molt grossa per un català. Diu, i cito literalment, un fenomen així no es veu gairebé mai a causes banals, i la que ens va empènyer a mi i als meus fou un daltabaix famosíssim, del qual encara ara no em sé avenir. Ostres, quan ho vaig llegir vaig pensar, clar, això, no sé ara quan ho va escriure, imagina que deu ser una novel·la dels anys 50 o 60 també, i clar, passats 20 anys encara no se'n sap avenir del daltabaix, del cop de puny fortíssim que va suposar perdre, i la instauració d'una dictadura que
que en aquell moment suposo que quan va escriure això, i miro si a la data al pròleg, no hi és, però quan va escriure això imagino que devia ser 20 anys després d'instaurada la dictadura. No? És un llibre que aguanta molt bé el pas del temps, el llenguatge a vegades pot ser, en segons quin conte, és una mica difícil de comprendre, potser pels que són més joves, però que jo crec que val la pena fer-hi un cop d'ull, i si no us atreviu amb el llibre sencer, senzillament doncs aneu i agafeu els llibres del qual està composta aquesta compilació i us aneu aproximant a Pere Calders poquet a poquet. Per mi això és tot, no voldria que aquests vídeos fossin molt llargs perquè només vull compartir el meu entusiasme per aquestes obres que he estat llegint aquest estiu i aquest confinament, vaja. Només per aclarir, vull dir, jo soc un historiador, no soc un filòleg ni un expert en història de la literatura catalana, no tinc ni idea del que estic dient en aquests vídeos, només, insisteixo, m'agrada compartir el que està llegint. Si us agrada, si us atreviu, doncs ja ho sabeu, podeu ficar-ho aquí als comentaris i podem compartir la nostra experiència lectora. Ens veiem la setmana que ve, val? Que vagi bé. Adéu.